A un dia de ser nomenat alcalde de Barcelona, Xavier Trias ha presentat el que serà el seu equip de govern, que estarà format per 13 regidories i un delegat. Aquest és un govern que neix amb un repte i un objectiu molt clar de donar resposta a les necessitats de les persones a la ciutat de Barcelona. És una estructura que s'ha confeccionat amb uns principis bàsics, donada la situació econòmica que tenim a nivell de Catalunya i a nivell de la nostra ciutat, que és amb una voluntat clara de contenció, de simplificació i d'eficiència. Per tal d'aprimar l'administració, el nou govern municipal passarà de 6 a 5 tinences d'alcaldia. La primera serà l'àrea de presidència, règim interior, seguretat i mobilitat, dirigida per Joaquim Forn. Aquesta àrea comptarà amb 2 regidories, la de presidència i territori, dirigida per Jordi Martí, i la de mobilitat, a càrrec d'Eduard Freixedas. Carles Agustí serà el comissionat de participació ciutadana. Sònia Racassens serà a partir d'aquest divendres la responsable de la segona tinència, l'àrea d'economia, empresa i ocupació. Ramon Blasi assumirà la regidoria de Comerç, Consum i Mercats. La tercera gran àrea del govern municipal serà la d'Urbanisme, Infraestructures, Habitatge, Medi Ambient i TICs, dirigida per tercer tinent Antoni Vives, de la qual es desprendrà la regidoria de Medi Ambient i Serveis Urbans, a càrrec de Joan Puigdollers. Maite Fandos portarà l'àrea de qualitat de vida, igualtat i esports, una tinència de gran volum que aplegarà tots els àmbits relacionats amb les polítiques socials. Aquesta quarta tinència comptarà amb 3 regidories, la de Família, Infància, Usos del Temps i Discapacitats, dirigida per Irma Rognoni, la de Dona i Drets Civils, a càrrec de Francina Vila, i la d'Adolescència i Joventut, amb el també regidor de Comerç, Ramon Blasi. L'única delegada del govern serà la Cristina Iniesta, que portarà els temes de salut. Enric Trunyó continuarà portant la Comissió dels Jocs Olímpics, com també ho farà Daniel de Torres, amb la d'Immigració. Assumpció Roset assumirà la Comissió de Gent Gran. Per últim, Jaume Ciurana serà el responsable de l'àrea de Cultura, Coneixement, Creativitat i Innovació, de la qual es desprendrà la regidoria d'Educació i Universitats, a càrrec de Gerard Ardanuy. Pel que fa a les regidories de districte, només una tinent d'alcalde, Maite Faldos, assumirà la de Gràcia. La regidora Mercè Homs s'encarregarà de Ciutat Vella, Gerard Ardanuy de l'Eixample, Jordi Martí de Sants Montjuïc, Helena Torajó de les Corts, Joan Puigdollers de Sarrià-Sant Gervasi, Francina Vila d'Horta-Guinardó, Irma Rognoni de Nou Barris, Ramon Blasi de Sant Andreu i Eduard Freixedas de Sant Martí.